igual. Ha de quedar bé, perquè no són bandes artistes. Ha de ser més guapo i més guapo. És un vídeo que fa, el fa vídeo. No podria. Siéntate, fa un vídeo. Siéntate, que no són tres. Manta de bonat, jo no he estat llist. No m'estropeu. Un espai carregat de bellesa paisatgística, però també d'energia, d'història, de literatura i de personatges. Parlarem de dos noms propis especialment. El primer, nom veruana, Ramon Llull, 700 aniversari de la seva mort. És una manera, jo crec, de commemoració a recordar-lo aquí, en aquesta figura, recordar-la. I també és paisatge, paisatge, i l'altre nom, l'arxidur Lluís Salvador, que evidentment, encara que no volguéssim, seria realment complicat o inevitable de parlar d'ell també. I en la conquesta de Jaume I passa a ser una propietat dels monjos del Cister. Bé, just després, perquè els monjos també tenen un procés de fundació. Els monjos del Cister, on tenien el seu monestir? A la Real, molt bé, vos que tenen recuperat tot, A la Real, els monjos del Cister eren propietaris d'aquesta part, d'aquesta alqueria. Una alqueria que es deia precisament el Corallón. Aquesta alqueria,
l'any 1200, va haver de morir, sí. El seu pare, el gran Jaume I, entre dos. Per tant, el primer mes de regnat del rei privatiu de Mallorca, Jaume II, et cedeix a la pegueria al Corallola i a ningú se'n recorda, entre dos. Eh? Per tant, el col·legi Miramar has posat aquest nom, fundat i posat el nom per Ramon Llull, i també heu de recordar que hi ha el nom de Trinitat, i que fins i tot han desmuntat Miramar. Per tant, a 1295 ja no existeix el col·legi com a tal. Però vaja, perquè ha donat un resum de sobre de Ramon Llull, que el seu deixeble, Tomàs de Messier, va dur a la reina de França. Però, ja ho he fet. Ramon! Té més energia. Mira, mate Ramon Llull.